i indicant que sí. La meva pregunta era, no és prioritari, no seria millor prioritari salvar Can Sisó tal com està, o la Font Codosa arreglar una mica la zona aquesta del de l'antic balneari abans d'intervenir a la zona de Sota Monestir? Perquè penso que hi ha un valor patrimonial que hauríem de recuperar, no només aquests recs que tenen lloses i per cert, senyor Vilanova, a taula que no han tingut mai, no han tingut mai avui. En taula que han tingut un sal. El que cal que els nostres polítics coneguin el país i sobretot el seu municipi, que pugin al Canaleta, que hi ha Canaletes, i que vegin que, per exemple, que els de Can Boada han tapat el rec de Canaleta i no s'hi pot accedir. Que pugin i vegin aquests reixocs i que vegin aquests cruzells, la gent gran en diu cruells, que servien per canalitzar l'aigua i portar-la al Canaletes. El Canaletes, que antigament doncs, portava tota la riba del Serrat del Gall. És a dir, divulgueu el territori abans d'intervenir. Coneixeu el territori abans de fer un pla com el que heu aprovat avui. Jo penso que hi ha diferents coses en aquest nom, habitualment els plans, i avui hi ha hagut diferents coses que m'han cridat l'atenció. En primer lloc, que un membre de l'equip de govern ha dit que si es declarava no urbà, rústic, aquesta zona de Sota Monestir, hi havia el perill de que quedessin erms. Jo per un moment m'ha semblat que estava en el club de la comèdia, que m'explicava un acudit, perquè veritablement que hagis de sentir això, o som tots dos banyolins, o alguna cosa està passant. I una mica, doncs, mirar la trajectòria política de la persona que ho ha dit, ja ho acaba sent de dir. Féssiu passar els nens sota el monestir, jo els escoltéssiu. I d'aquí uns anys, si porteu a terme aquest pla, que torneu a portar els vostres fills a sota el monestir, a veure què diuen. Segurament us caurà la cara de vergonya. Senzillament això, la cara de vergonya.